Has pensat en el teu futur? Tota l'oferta d'FP s'engloba en una finestra única, al portal fp.gencat.cat. L'FP ofereix un ampli ventall de cicles formatius i certificats de professionalitat i un itinerari que es va construint i adaptant a les decisions i experiències de cada persona. Enguany, canvien les vies d'accés a l'FP. S'afavorirà que obtinguin plaça les persones amb més bona nota i criteris de prioritat, i l'alumnat de grau bàsic o mitjà tindrà més oportunitats de continuar a grau mitjà o superior. Informa-te'n a fp.gencat.cat. 012, la millor resposta. Generalitat de Catalunya.